Soc l'Àlex Navarro, soc el responsable de Catalunya de l'oficina Europa Creativa Media, que tenim aquesta marca des de fa 3 anys, que es diu Hashtag Europe Calls. És la primera que fem enguany, fem una al mes, més o menys, que és acostar els ajuts europeus al sector cultural. Fonamentalment, a Media fem audiovisual, però des de fa un temps, com que anem germanats amb el programa Europa Creativa Cultura, que no oblidem, té seu a Madrid, en el qual nosaltres fem tota la labor de matchmaking i d'antena, doncs també acostem a altres possibilitats que estan a Europa. Perquè aquest és l'objectiu de la Comissió Europea, és no fer compartiments estancs i que els programes tinguin línies de cohabitació, sempre quan el projecte ho mereixi. Llavors nosaltres, com a programa d'Europa Creativa, que és essencialment el programa de la cultura a Europa pel septenni 2014-2020, i ara ja estem parlant del 2021-2027, que ara en parlarem, el que fem és tenir com agermanaments en programes com pot ser el d'Erasmus Plus, Europa pels Ciutadans o Horitzó 2020. Per tant, ara, tal com està el programa, us presentaré a l'Antoni Andúgar. L'Antoni és la meva cap, és la cap de mercats, i és en principi, aquesta sessió l'hem muntat des d'Europa Creativa, Hashtag Europe Calls, per unificar els dos camins, és a dir, jo em dedico a l'audiovisual, però l'Antoni domina tots els sectorials. Per tant, els seus sectorials de mercats internacionals, la seva clientela la té, que és la que hem d'ajuntar amb el que busquem, amb els tòpics que tenim en el programa, que són tòpics d'aquest any, que l'AIDA coneix molt bé i que són molt novedosos i que estan plens d'oportunitats pel sector cultural des d'un punt de vista tecnològic. Ell ens donarà els dos i els dons. Es tracta de juntar les dues coses. Jo faré el paper de moderadora i, per tant, ara em toca presentar, després tocarà anar a tu, a l'Antònia. L'Antònia, no tinc que llegir-lo, és la cap d'àrea de mercats de l'ICEC i s'encarrega d'internacionalitzar el producte cultural worldwide en tots els seus vessants i fonamentalment amb les 6 àrees d'aquest ICEC, que són la del llibre, les escèniques, la música, el digital, sempre em deixo arts visuals, i l'audiovisual, amb la darrera incorporació in-house de Catalan Films. Gràcies, Àlex. Moltes gràcies a tots per estar aquí. Primer volíem situar-vos una mica en context de qui som, què fem. Treballem a l'Institut Català de les Empreses Culturals. És un organisme adscrit al Departament de Cultura que s'encarrega de donar suport i estar al costat de les empreses culturals catalanes. Quan diem empreses, hi ha algunes empreses, però poques. La majoria es tracta de molt petit o micro. Normalment sou emprenedors i professionals que lluiten molt i molt per estar ahí i per fer arribar el seu talent a l'espectador. Des de l'Institut Català d'Empreses Culturals, Àlex ja us ha anomenat els 6 sectors pels quals treballem i hi ha 3 àrees que són transversals, una de les quals que està focalitzada en el tram central de la cadena de valor de la cultura, que és aquell tram o aquella baula que treballem especialment perquè la creació, un cop produïda, pugui arribar a l'espectador. Sabeu que les altres dues són empresa i públics. En aquest tram central, en el que costa tant les creacions fer-les arribar al públic, aquí hi ha molta feina a fer. Llavors, aquesta baula central l'hem anomenat mercats, desenvolupament de mercats, que està inclosa la internacionalització. Venim d'una àrea anterior, que és l'àrea de promoció internacional, i simplement vull fer només una pinzellada perquè veieu quines eines posem a la vostra disposició. És perquè només tingueu una idea, aniré molt ràpid, perquè el contingut essencial i important és el que ens explicarà l'Aida Díaz, i estem molt contents de tenir-la, perquè en una de les nostres fixacions des de fa anys, des de que vam fer l'àrea de mercats 2013, que l'Àlex era llavors el director de l'àrea, era buscar finançament europeu, que les empreses catalanes, que els creadors catalans, tinguessin molt més accés al finançament europeu. Com sabeu, el món de la cultura és el que menys finançament té de tots, i hi ha altres programes en els que l'art i la cultura poden estar i un dels grans que està ben dotat i té molt contingut és l'Horitzó 2020. Per tant, li agraïm molt a l'Aida que estigui avui aquí per veure si ens pot despertar alguna idea per poder acollir-nos a presentar projectes que es puguin acollir a aquests fons.
Aniré ràpid, explicar-vos quina és la nostra missió, com us hem dit, promocionar les empreses culturals i creatives de Catalunya, augmentar la vostra competitivitat, millorar les condicions d'accés als mercats nacionals i internacionals. Per tant, estem treballant el B2B, aquest tram central de la cadena de valor de la cultura. Com ho fem, la internacionalització? Tenim dos marques d'internacionalització que haureu sentit. Catalan Films, per tot l'àmbit audiovisual, i Catalan Arts, pels altres cinc àmbits pels quals treballem. L'editorial, cultura digital, que inclou videojocs, galeries d'art, música i arts escèniques. I què fem? Atenció personalitzada com la que fa l'Àlex des de la seva unitat que està dins de l'àrea d'Europa Creativa. Us assessora i acompanya. A més de difondre totes aquelles oportunitats i convocatòries que puguin ser del vostre interès. Per tant, la comunicació, difusió i promoció és una de les nostres, un dels àmbits que més ens estem treballant últimament perquè creiem que és molt important. Per una banda, per buscar aquelles convocatòries que siguin d'interès per vosaltres i per l'altra, per promocionar la vostra feina internacionalment. Fem publicacions que poden ser específiques de mapejos de mercats específics o com anar a fires, per exemple. Dins d'aquestes publicacions publiquem bimensualment un informe de fires. Nosaltres fem moltíssima prospecció en tots els mercats internacionals. Cada dos mesos editem un informe d'aquestes fires, estan obert. Però us heu de subscriure, ara després us donaré la web. Què més fem? Fem moltes accions. Dins d'aquestes accions de suport als mercats estratègics en l'àmbit de les arts escèniques i de la música a Catalunya. Com sabeu, de l'àrea pengen cinc mercats estratègics. La Fira Mediterrània, que és l'altre mercat estratègic, és d'una altra direcció general del departament. I nostres estratègics són Fira Tàrrega, és el Mercat de Música Viva de Vic, la Mostra d'Igualada, Sismògra d'Olot i Trapeci de Reus. Dins d'aquestes accions, tots els stands i presència a totes les fires nacionals, espanyoles, internacionals. Organitzem aquests stands paraigües, igual estem a la Fira del Llibre de Frankfurt o la Fira del Llibre de Guadalajara, que al MIPTV, MIPCOM, ara la Berlinale, o al Marché du Film del Festival de Cannes, per exemple. I què més? Subvencions. Tot això, totes aquestes accions, totes aquestes eines venen acompanyades de subvencions. Subvencions des de 2015 a l'any, projectes d'internacionalització de tots els àmbits pels quals treballem. Hi ha una dotació que quan ho expliquem a la resta d'Espanya es queden astoralls de com tenim aquests diners, i jo considero que són pocs i segur que molts de vosaltres compartiu amb mi aquesta idea, però sí, tenim subvencions a la internacionalització per tots els àmbits pels quals treballem. Continuo endavant. Sabeu que també, a banda de l'oficina de Barcelona, aquí veieu Catalan Arts, però també Catalan Films està aquí amb nosaltres, aquí a l'oficina, i la unitat d'Europa Creativa Mediadesk, tenim quatre oficines internacionals que estan a la vostra disposició. Aquelles oficines fan d'enllaç i ambaixadores de la vostra feina a aquests territoris en els quals treballa. Fan d'ambaixadores de la vostra feina i al mateix temps fan de prescriptores. És a dir, que són amb qui treballem aquestes oficines per buscar aquells professionals internacionals que puguin venir als nostres mercats estratègics i conèixer tota la feina que estem fent aquí, que esteu fent aquí. Com us he dit, publicacions i eines i recursos online. Tenim la web de recursos, és una web adreçada només a professionals amb dues versions. Una, adreçada als professionals catalans, a vosaltres, amb tots els recursos que posem a la vostra disposició, i on podeu anar per, si us plau, subscriure-us a aquelles newsletters i publicacions que fem. Fem 6 newsletters bimensuals ara mateix, abans eren mensuals, moltes convocatòries, moltíssims informes, però com aquesta, jo sé que aquesta convocatòria que hem fet aquí no us ha arribat a tots vosaltres. Per què? Perquè no us podem enviar mailings massius si vosaltres no doneu el consentiment i no us heu subscrit. És la llei de protecció de dades, d'acord? Per tant, si vosaltres voleu accedir a totes aquestes convocatòries que fem, subscriviu-vos tant a Catalan Arts com a la web de Creative Catalonia.
europacreativamedia.cat. Què més? Vaig a fer un repàs que veieu per sectors, arts escèniques, veieu mercats, veieu estants, veieu publicacions, veieu llibrets. És una mostra molt petita de tot el que anem fent el 2018. Aquestes són les accions del mapa on hem estat amb accions d'arts escèniques a tot el món durant 2018. Com veieu, el gran gruix de la nostra feina és Europa, però cada any intentem anar a una part del món. El 2018 tocava Amèrica, del nord, del sud. Aquest any, si s'aprova el pressupost, volem anar a Corea i a Mèxic, però si no s'aprova el pressupost no anirem. De moment no està inclòs. Música, accions de música que fem des del mercat de música viva, del sonar, de el primavera, dels estants, els recopilatoris que hem fet, material, publicacions, vídeos, perquè sapigueu que és el programa ETEP, etc. Llistes, fem moltes llistes, moltes playlists de tots aquestes bandes catalanes que estan actuant a tot arreu, als mercats o a les accions que nosaltres impulsem. Això és una mica el mapa de les accions que hem fet al llarg de 2018 en el sector de la música. Es repeteix una mica el mateix patró. El gran gruix de la nostra acció es dirigeix al gran mercat per nosaltres, que és Europa, amb accions específiques aquest any també a Canadà, amb el sector de la música. Sector en l'àmbit editorial, què fem? Fem aquests estants paraigües de les grans fires internacionals a Bolònia, a Frankfurt i a Guadalajara, grans fires del llibre. L'any 2018 també van començar a estar a la Fira de Londres, amb un estant més petit. Enguany 2019 el que farem és estar a la Fèria del Libro de Buenos Aires, coincidint amb Barcelona, capital literària. És convidada d'honor a la Fèria del Libro de Buenos Aires. Per tant, aquest any en editorial 5 estants. Aquesta és el dibuix. Veieu que Guadalajara, allà en Mèxic, és l'única fira que anem overseas, més enllà de l'àmbit europeu. Galeries d'art. Nosaltres acompanyem alguns esdeveniments, fem molta difusió, fem informes, fem prospecció. El que últimament no hi ha són aquests estants paraigües, perquè galeries és un altre món i van molt individualment. Hi ha galeries, cada galeria tria les fires on va i s'acull a la subvenció d'internacionalització. L'any passat hi havia la documenta de Kassel amb dos artistes, amb els quals juntament amb el Llull vam donar suport. Aquí veieu una de les peces. I això és el mapa d'accions en galeries d'art directes. Videojocs i cultura digital. En videojocs i cultura digital, especialment aquí a Barcelona, hi ha dues fires de renom mundial. Una d'elles està associada al Mobile World Congress, que és la fira de startups 4 years from now. Tenim estant, acollim aquelles startups en les quals participem des de l'ICEC amb préstecs participatius. Són startups digitals, són empreses digitals relacionades sempre amb l'àmbit de la cultura, només amb l'àmbit de la cultura. I les acompanyem, tenim incubadores i després acompanyar-les al mercat amb aquesta fira. I després, des de l'edició número 1 del Barcelona Games World, muntem un estant paraigües per totes aquelles empreses independents, desenvolupadors independents que estan basats aquí a Catalunya. Aquest any hem tingut 33 desenvolupadors que han fet un volum de feina, van a buscar finançament i van a buscar el que en diuen publishers perquè publiquin els seus jocs a nivell mundial. Això és el mapa d'accions concentrat en Europa que hem fet en videojocs. I després, en l'àmbit audiovisual, com us he dit, és amb la marca Catalan Films and TV. Els que sou de l'àmbit audiovisual ja coneixeu, esteu als MIPTV, MIPCOM, MIFA, Rotterdam, el Festival de Cannes, a tot arreu. Amb Catalan Films and TV, amb aquests estants institucionals, amb tots els llibrets, amb els destacats de tota la producció catalana que està en els festivals, amb alertes per tot el sector, amb tramesses i enviaments, en fi, una feina també d'estar allà, tot un equip que es dedica a estar al costat del sector audiovisual per acompanyar-los en el que és accés al mercat. Aquest és el mapa d'accions que hem fet amb l'àmbit audiovisual a nivell mundial.
i no em vull entretindre ja més, Àlex. Estem aquí davant, al passatge de la banca, número 1, a la vostra disposició, i ja sabeu, a la web de Catalan Arts, Catalan Films i Europa Creativa Media, a la vostra disposició. Gràcies. Gràcies, Antònia. Sí.